hay motos. Yo me tomo dos, a mí no sí que todo el mundo me vea. todo casi.
Que 2 metres i no està bloqueat. M'he d'adaptar jo sempre a les teves coses. M'expliques que faig una puta hora i mitja veient-te jugant a pàdel? M'expliques? Pregunto. No, és que... Te'n podries a una barbacoa?